Negre panorama econòmic és el que presenta la Federació d'Empreses de Comerç de Balears. No veuen brots verds, ben al contrari. Asseguren que la situació pot empitjorar considerablement. I és que, segons afirmen, el 2008 les repercussions negatives de la crisi es varen notar menys que el 2009. Així, les previsions per enguany no són, diuen, gens favorables. L'any passat, segons els seus càlculs, les empreses varen davallar de mitjana entre un 15 i un 20% el volum dels seus negocis. A més, s'han allargat de 60 a 120 dies els terminis de pagaments i s'ha duplicat el nivell d'endeutament. Per enguany no preveuen que es puguin crear llocs de feina, sinó tot el contrari. Hi haurà una destrucció de feina notable. Afedeco no és aliena al moment polític, que assegura que l'actual govern no està en disposició de donar respostes, però que una moció de censura encara empitjoraria més la situació. Para mí sería una auténtica irresponsabilidad el provocar elecciones anticipadas o que el presidente las convocara. Creo que la obligación que tienen es ponerse de acuerdo y aguantar este año y medio como sea.